Són la desena de nens i nenes amb els vestits que ells mateixos han fet. Aquesta setmana han participat al taller d'estiu al Museu Tèxtil per dissenyar i confeccionar el seu propi vestit. Primer van haver de crear el seu propi personatge ambientat en la Guerra de les Galàxies. Durant tota la setmana han après a dissenyar la peça de roba, crear-ne els patrons, prendre les mides, escollir els teixits, cosir les teles i donar l'acabat final de la peça. Acabada la setmana, el vestit ha quedat ben enllestit. El meu nom que m'he posat ha sigut Eretana, perquè és el meu nom al revés. Ens vam agafar les medides i ho vam fer en un paper que tenim per aquí, vale? I vam agafar les medides, ens vam dissenyar el nostre vestit, com quin pentinat, quina samarreta portaríem a interior, o quines sabates portaríem, això, i després doncs, ja vam començar a anar cosint, retallant. M'he posat foc, vam fer les mides i vam tallar una mica de roba per veure com ens quedava i llavors després ja ens la vam ficar tota per veure com ens quedava del tot. Nosaltres els vam explicar la idea que teníem, no? d'inventar-nos uns personatges i de fer vestuari dels personatges i ells han fet tot aquest procés que ha estat una mica marcat per nosaltres, no? Que és el procés que es fa per confeccionar qualsevol peça. Des del disseny fins patrons, agafar mides, hem agafat mides un dia, que és com una mica complicat, triar el teixit, triar els materials, tallar-ho, cosir-ho i llavors acabar-ho. El Museu Tèxtil organitza al setembre un altre taller de dissenys de pel·lícula. En aquella ocasió estarà ambientat al segle XVIII en la pel·lícula Pirates del Carib.